El partido ha sido de dos caras diametralmente opuestas. Doctor Jekyll y la señorita Hyde. Cariño, tu osito de peluche quiere jugar. ¡Ah! Escoltàvem declaracions de Paco Olmos referint-se al seu equip com el doctor Jekyll i Mr. Hyde. Eren declaracions fetes en referència al partit contra el Caja San Fernando, però que se podia aplicar a qualsevol altre. Com hem dit, avui també juga Letosa a Alacant, juga contra el Polaris Múrcia, ho fa a les 12:30, en apenes 10 minuts. Un Pamesa que va guanyar de 25 la Benetton, fent d'aquesta forma un arranc espectacular en una competició que, com dèiem, té una participació històrica per al conjunt tauleller i en el que té moltes esperances dipositades. Music for your masses, give no help, no backstage passes. Suffer for the giggle, I'll be quite polite, but when I rock the mic, I rock the mic. If you got no love, then you're with the wrong man. It's time to move your body. If you can't get a girl, but your best friend can, it's time to move your body. El líder de la Lliga ACB és el Tau Ceràmica, un Tau que compta les seues actuacions per victòries, porta 10 de 10, ahir li guanyava al Caja San Fernando per 72 a 75, i com no podia ser d'una altra forma, el jugador del mes de la Lliga ACB és un jugador del Tau, li diuen Masijauskas. Estem a punt ja de donar pas al partit de bàsquet. Recorden, és el DKB Joventut contra... Tenen confiança al Raül. Important, important. És un jugador que no serà com el Pau, Nacho. Ha de... a poc a poc, a poc a poc. No tindrà la dimensió mediàtica del Pau, però quin mèrit té tot el treball que durant... I a poc a poc. Clar que sí. Aquí aquest bàsquet més afortunat, veiem, però bé, val 2 punts. El Raül va donar més 8 assistències. És cert que va perdre 5 pilotes, és a dir, que tot s'ha d'anar de quan. Un bon bàsquet de 2. I la que al nostre entendre és la millor jugada de totes. Millor que el triple, fins i tot. Mireu, aquí, Minnesota no té l'opció clara. Acabarà perdent la pilota. Amb un rebot. La pilota arriba a mans del Raül.
I atenció, té Sam Cassell davant, eh? Poca broma, eh? Cap dins. Sí, sí, això vol dir que comença a tenir confiança, eh? I a Vic comencen ja a buscar les samarretes d'en Raül. Pel bàsquet i per l'esport català. La primera vegada que dos jugadors catalans en diferents equips de la NBA s'enfrontaven. Sí, sí, la veritat és que molt maco, això. Doncs anem a veure aquest resum de superurgència que han muntat els nostres companys des de la redacció d'Esport a la Televisió de Catalunya. Ben haver viscut aquesta matinada el seu primer duel entre catalans. Pau Gasol ha estat el millor del seu equip, amb 13 punts i 12 rebots. Però els Utah Jazz de Raül López s'han emportat la victòria. El biguetà ha demostrat un bon... ...ocasió supera Pau Gasol i acaba anotant sota la cistella. Kirilenko ha estat clau en la victòria de Utah. Una cistella per acabar. Gran esmaixada del sempre espectacular Stromile Swift.